Avui ens anem d'excursió! Que guai! Però, xics, on va ser l'excursió? Home, on va ser? A Sant Vicent de Llíria. Anem a anar per un camí més curt. Xics, xiques, tranquil·lisseu-vos. Vinga, anem a cantar una cançó. Preparats? Farem una gran festa, tots junts cantarem, amb una gran orquestra que ens acompanyarem. A les cordes tocarem, rem, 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 ram, ram, rem, pizzicato tocarem, plum, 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 rem. Oh no, estem perduts. No passa res, anem a caminar. Anem a endinsar-nos al bosc. Mireu, hi ha algo marró. Pot ser que sigui una casa? Sí, és la casa d'una bruixa. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Fil! Què serà? Potser sigui una bruixa. No ho sabem. Jo penso que és Little Witch. What happened here? Espereu, tal vegada siga bona! Anem a demostrar que Little Witch és roïna. Martina, això tal vegada no és així. Ho sent molt, Martina, però nosaltres pensem que és bona. Oriol, jo crec que t'enganyes. Stop! I'm a very good witch. Tap, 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 my black hat. Clink, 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 my broomstick. Glug, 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 my spell book. I'm a witch, I'm a witch. Boys and girls, come on. That's my nose, that's my hair, what disappear. That's my nose, that's my ear, what, disappear! Cling! Little Witch és bona! Oh, no, s'ha fet de nit. I ara què farem? Do you want to sleep here? Yes!